La presó de Tarragona, la presó de Mas d'Enric, una presó inaugurada però que no estava en ple funcionament. Ocupen 400 interns els mòduls actuals, però l'horitzó és que, amb vistes al mes de setembre, l'ocupació d'aquest centre s'ampliï fins a 800 interns i es posin en funcionament els nous mòduls que hi ha a Tarragona i que encara no estan en funcionament. Això fa que a partir d'aquesta setmana mateix s'incorporin en el centre penitenciari del Catllà a Tarragona 45 treballadors nous, que són 45 dels 160 que s'han d'acabar incorporant per atendre aquest increment d'interns que hi haurà en el centre penitenciari. Un increment d'interns que farà que el centre penitenciari passi de 400 interns actuals a 800 aproximadament cap al mes de setembre. S'aniran omplint els mòduls. Això permetrà també organitzar de millor manera el tractament que es produeix dins del centre penitenciari i també farà possible que d'aquests interns que arribaran en el centre penitenciari de Tarragona, més de 200 interns puguin acostar-se en el seu lloc de residència, en el lloc on les seves famílies hi tenen l'arrelament. Per tant, des del nostre punt de vista, era essencial posar en funcionament de forma completa la presó de Tarragona, una presó nova de trinca, una presó que estava fins avui infrautilitzada i que a partir d'aquesta setmana mateix comença a prendre vida i es completa l'obertura d'un centre penitenciari que va costar més de 100 milions d'euros i que era la nostra responsabilitat treure'n el màxim rendiment.